La planta de biogàs de Valderrorés és estos dies el centre d'atenció del projecte europeu Life Chandelier. Representants de la Comissió Europea han visitat les instal·lacions per a conèixer de primera mà els avanços d'un sistema pioner per a transformar residus agroalimentaris en biometà apte per a mitjans de transport. Segons el Consorci, els treballs estan completats en un 80-85% i el projecte enceta ja la seva fase decisiva. Estamos a mitad del proyecto y estamos al punto de alcanzar la producción de biogás. Actualmente llevamos un 80% completado los trabajos necesarios. Hemos recepcionado ya todos los equipos necesarios para alcanzar ese hito importante en el proyecto y hemos preparado ya la cometida eléctrica y nos falta esta cometida mecánica de conexión de este biodigestor de 100 metros cúbicos con el sistema de termoextrusión que se plantea acabarlo para mediados del mes que viene, de marzo. La planta disposa d'un biodigestor de 100 metres cúbics i de tota la instal·lació elèctrica operativa. Quan s'activi el sistema, els residus, majoritàriament purins, restes d'escorxador, palla de cereal o pols de mela, iniciaran un procés de fermentació anaeròbica per a generar biogàs. De cara a l'estiu, el biogàs se purificarà per a obtindre biometà d'alta qualitat. Este biometà serà un pas clau per a l'autosuficiència energètica de la planta. L'objectiu és que els camions que traslladen els residus fins a Valderrorés puguen funcionar en el combustible renovable generat al mateix centre. Alrededor de verano podemos validar la producción de biometano. Este biometano, a través de unos sistemas de optimización y validación, al final del proyecto tiene como objetivo utilizarlo para el movimiento de camiones. Un biometano de uso vehicular, que es una energía sostenible y limpia dentro del marco del proyecto Life Chandelier, que es de economía circular y de sostenibilidad. Una vegada superada la fase inicial de producció, el repte serà escalar el procés al bioreactor industrial situat a la mateixa planta. A més, el residu final del procés, el digestat, s'aprofitarà com a fertilitzant natural per a millorar la qualitat dels sòls agrícoles. El projecte acabarà a l'agost de 2027 i amb quasi 4 milions d'euros de pressupost cofinanciat per la Unió Europea convertirà el Matarranya en un territori capdavanter en models energètics sostenibles. Si els resultats són òptims, se validarà un model reproduïble a altres zones rurals d'Europa.